Senyora alcaldessa, jo la veritat és que no sé què dificultat tenen vostès per a interpretar el tema de la versatilitat. L'exercici de versatilitat és absolutament necessari i estem fent-ho al llarg de tota aquesta legislatura, des que va aparèixer la pandèmia. Hem invertit sobrepassa els 10 milions d'euros en el conjunt de despesa invertida, o sigui, generada directament per la pandèmia. D'ells, ens aproximem, comptant les ajudes plantes i el pla resistit que ha tramitat aquest Ajuntament, hem dirigit 5 milions i mig d'ajudes, 5 milions i mig d'ajudes quan se completen totes les que tenim aprovades, que hauran generat 2.500 beneficiaris. Quan el senyor regidor d'Hisenda parlava que som indiscutiblement la ciutat de la Comunitat Valenciana que més inversió ha realitzat per a protegir el teixit productiu, és la realitat. I vinc reptant-los a que me demostren el contrari una i una altra vegada. Vostès, en canvi, actuen demagògicament. Ningú discuteix que l'oci nocturn probablement sigui el sector que més dificultat està travessant. Ningú. Però vostès fan absoluta demagògia quan diuen i fan costat a algunes campanyes que s'han difundit, sobretot en les xarxes socials, que l'Ajuntament de Gandia no ha invertit res en l'oci nocturn. Primer, les ajudes inicials del sector comerç incloïa, per recordar-los, els 1.500 euros, la primera campanya, en el mes de maig de l'any passat, incloïa l'oci nocturn. La primera edició de les ajudes parèntesis de 2.000 euros més 200 euros per treballador incloïa l'oci nocturn. L'oci nocturn ha tingut ajudes de la Generalitat de 7.000 euros per empresa, me referís a les empreses menudes, pubs, i 28.500 euros per discoteques, una línia específica d'oci nocturn. Això és suficient? Doncs probablement per a algunes empreses no. Però no facin demagògia secundant una informació i propagant una informació absolutament falsa. Absolutament falsa. I per a colmo, vostès mateixos han aprovat en el darrer plenari, han aprovat les ajudes a l'oci nocturn que consistiran en 2.700 euros i que saben perfectament que això es posarà en marxa precisament ara vençut el termini d'exposició d'aquestes modificacions que vam aprovar en el plenari del mes de març. Per tant, jo li ho dic de veritat, jo soc el primer que accepte la realitat perquè la realitat és imbatible, inqüestionable. Hi ha molta gent, moltíssima gent que està passant-ho mal. El sector de l'oci nocturn no en cap dubte que és un dels sectors més afectats. Però no parlen vostès com parlen perquè és absolutament fals. Així que res més.